n'hi ha prou! Segur que parla. Correu tan de pressa com pugueu. Sóc l'home de gingebre i mai m'atrapareu! Sou un monstre! No sóc pas jo el monstre, tu sí! Tu i l'escòria dels contes de fades que contamineu el meu món perfecte. Digue'm, on són els altres? Menja'm! M'he esforçat per ser just amb tots vosaltres, però la meva paciència té un límit. Digue-m'ho, si no vols que... No, els botons no! Els botons de caramel no! D'acord. Qui els amaga? Em rendeixo! Us ho diré. Coneixeu el petit John Brown? El petit John Brown? Sí, en John Brown. Sí, em sona aquest John Brown. Oh, el que era un petit indi? Sí, és l'esposa d'en John Brown, el petit indi. La seva esposa? Sí, la seva esposa! L'esposa del petit John Brown? Mi senyor! L'hem trobat. Què espereu, doncs? Porteu-lo aquí.